El mes vinent, el dia 24 de febrer, tenim la segona trobada de les famílies organitzada per el nostre bisbat. Per això avui, un mes vista ja pràcticament d'aquesta trobada, en volem parlar-ne, volem presentar-la i una mica el sentit d'aquesta trobada. Tenim aquí la Mercè Mola, que és membre de l'equip de pastoral familiar del nostre bisbat. Benvinguda, Maria Mercè, a aquest nostre espai. I la primera cosa que hem de preguntar és una mica el per què d'aquesta trobada de les famílies. Des de Pastoral Familiar vam veure la necessitat d'oferir un espai especial a les famílies que tothom s'hi sentís involucrat. Llavors en vam estar parlant amb el senyor bisbe i d'aquí va sortir doncs, ja l'any passat que vam fer la primera jornada de la família, que la vam fer també en el Col·legi dels Maristes, que tenen molt d'espai, un teatre molt gran, va haver-hi un gran menjador i va ser doncs, la nostra llançada, no? I s'hi va involucrar tot el bisbat i estem contents perquè la cosa va funcionar molt bé, va venir molta gent, tothom va tenir la possibilitat de parlar, d'explicar les seves inquietuds, els nanos petits, més grans, van haver-hi tallers per les diferents edats, llavors per això doncs, continuem la nostra tasca doncs, de que les famílies se sentin acollides pel bisbat. Per tant, tu valores molt positivament, suposo, la trobada de l'any passat, no? Sí, i llavors sí. Aquesta implicació també de moltes famílies i que venien, suposo, a buscar-hi també una mica de suport, perquè en aquest temps que diem que de tantes crisis, doncs potser també la família està, entre cometes, en crisis, no? Sí, tots sabem que la família està en crisis, però la resposta de les famílies, com que va ser molt interessant i ens han demanat, no? Quan ens tornarem a trobar? Quan ens tornarem a trobar? Anem a poc, un cop l'any de moments. Després veurem si la cosa pot anar d'una altra manera, però doncs, l'oferta en principi és un cop l'any i d'aquesta manera doncs, anar fent uns lligams entre famílies i la idea és no només Girona ciutat o Girona i voltants, sinó que això sigui a nivell diocesà. No? M'interessa que vinguin les famílies de Girona, però també que puguin participar-hi de totes les contrades, de totes les arxiprestats, perquè sigui una manera doncs, d'anar fent xarxa. De xarxa a tot arreu. I a tot. I llavors, entrant una mica a aquesta programació, una mica aquest any, com està prevista aquesta trobada? Hem dit que seria els maristes el 24 de febrer, no? Sí, serà els maristes el dia 24 de febrer, que és un diumenge, que la majoria doncs, estem alliberats, i una mica, doncs, fent una continuació del que vam fer l'any passat, volem ja introduir-nos en el tema de la fe. Estem en l'any de la fe. Llavors aquest any l'hem titulat Viure i comunicar l'Evangeli. Que la família doncs, sigui aquesta comunicadora, aquesta donadora de fe també. Aquesta no? església domèstica, per dir-ho d'alguna manera. No? El primer lloc on ressona també. On ha de començar no? La fe dels infants i on també s'ha de viure la fe no? En quant doncs, a la família que per nosaltres són els fills, els pares i els avis i, doncs, i tot l'entorn immediat. No? Sí. Llavors doncs, farem això, començarem allà a les 9:15 i el primer que farem serà, doncs, bueno, a part de la benvinguda del senyor bisbe, hi haurà una conferència, en aquest any hem convidat el pare Enric Puig, un jesuït especialista en temes d'esplai, d'educació de joves, que ens parlarà d'aquest doncs, tema, de viure i comunicar l'Evangeli doncs, en els joves, en general en la família. A la família, en l'àmbit de la família aquest. Després hi haurà tallers. Sí. I aquest any, a diferència de l'any passat, per no els farem, cadascú, doncs, d'alguna manera, segons els fills que té. Qui té mainada, doncs, petits, doncs, hi haurà un taller per pares, doncs, mainada petita, per adolescents, per joves, i un altre tipus de taller que serà per pares amb fills amb dificultats, amb minusvalies, problemes especials, pares que tinguin, doncs, un tipus de dificultats. Hi haurà, en principi, 7 tallers diferents. Els pares, evidentment, volem que vinguin amb els fills, que això és el que ens interessa, que els fills també s'involucrin a la vida diocesana, i hi haurà també tallers especials pels infants, pels nens i pels joves, i adolescents també. Hi haurà llar d'infants, de 0 doncs, fins a 3-4 anys, i els tindrem repartits, tindrem persones que se'n cuidaran i els faran doncs, jugar a partir doncs, també del tema que tractaran els pares. Llavors doncs, tindrem un taller per als nens, ja diguéssim educació primària per entendre'ns una mica tots. Llavors tindrem un altre taller per als adolescents,
que ho hem encarregat doncs, a la delegació de joves, i llavors, d'alguna manera, els més grans doncs, seran una mica els que ens ajudaran a tirar una mica endavant tots aquests tallers dels més, dels petits, Després hi haurà un dinar tots plegats, i a la tarda, després, abans de dinar, hi haurà una eucaristia, on hi haurà el senyor bisbe, i podrà, doncs, tots hi podrem participar, i a la tarda tindrem una estrena aquí a Girona, que serà un documental en 3D que es titula Jo crec, que ja l'han estrenat a Barcelona i sembla ser que ha tingut molt d'èxit, que a tothom li ha agradat moltíssim. Doncs tindrem l'oportunitat de posar-nos les ulleres de tercera dimensió. Sí, i veure-ho més bé, no? Això mateix. També de sobre la nostra fe. Sí. I per apuntar-se, cal apuntar-se, no? Per venir sobre aquesta trobada. Sí, per apuntar-se hi ha dues possibilitats. La més... No, diguéssim la més habitual, perquè ara ja tots estem dins la nova tecnologia de l'internet, és anar a la plana del bisbat, bisbatgirona.cat, sí. I trobareu una icona que hi ha la barqueta aquella de l'any de la fe, que posa segona jornada de la família, clicar allà dins, i llavors ja hi ha un enllaç que ens porta directament a apuntar-nos. Mm-hmm. També, i llavors, qui no tingui... internet, o no el domini la tècnica, o no li funcioni, perquè també ens podem trobar que la tècnica no funcioni, doncs seria trucar al telèfon del bisbat, que és 972 41 27 20, i els matins doncs, també l'atendran i podrà apuntar-se per telèfon. Fins a quan es poden apuntar la gent? Perquè interessa, suposo, com més aviat millor. Com més aviat millor per les previsions, pels espais, pels grups, per si hem de desdoblar algun taller, perquè ens podem trobar que hàgim de desdoblar algun taller, i per al tema de menjar. Clar, no podem pas encarregar 300 menjars o 200 i que ens en sobri o que ens en faltin molts. Hem de tenir unes previsions. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver vingut avui també a presentar-nos aquesta trobada i que tots mirem de participar-hi i oberta a totes les famílies a la nostra diòcesi. És el que esperem, que totes les famílies de la diòcesi que puguin, doncs, ens puguem retrobar el dia 24 de febrer. Molt bé. I a vostès, doncs, també els desitgem una bona setmana i ens tornem a trobar aquí al nostre espai de la tertúlia la setmana vinent, si Déu plau.